El primer Montessori que hi va haver el portava una germana de la senyora Manuela, de la comadrona, i estava a davant mateix de la biblioteca. És una casa molt gran, doncs estava en allà. Llavors, no sé per quin motiu, ho van traslladar-ho aquí baix. Però jo vaig estar en el Montessori aquí baix. Al Capote. Al Capote hi Al havia Capote era l'escola l'escola, Montessori? sí. Però que era molt gran, la llavors. Oh, i tant. Era la banda de baix, aquí on van anar a pollastres i tot això, que hi devia haver un gran ventanal, perquè en allà és on teníem nosaltres la sala de taules rodones, quadrades, triangulars i pintades de color. I un pati enorme. Però llavors Sí. què aprofitava? El que és Can Ramis? Bueno, és que és això, era un pati de Can Ramis per mi. Hi havia com una arbolera, un arbre, a mi em dava la sensació que devia ser un bosc. Suposo que no ho devia ser, al mig del poble, un bosc. Però fixa't si era gran, aquesta casa, que era tot el que és el Capote, els patis de tot el carrer, del carrer d'avall, fins, saps, el Matalasser? Sí. Després hi havia, doncs després hi ha lo d'allò del xòfer del Busquets. Sí. Doncs fins allà se sortia. Era la sortida de darrere del Capote. Tot al darrere O sigui, que era com una L, feia com una feia L. com una L. Que devia acabar davant dels Jonis, no? Més o menys? Més o menys, sí. Encara, si ho veieu, em sembla que encara hi ha com una mica de torre, no sé què hi ha. Sí. Vale? Sí. O sigui que anava tallant totes les eixides. Mare, i era tota aquella zona de l'escola Montessori. Sí, almenys es feia el fèieu el pati allà. el pati aquest, diguéssim, a baix, que poden era res més que quatre arbres o el que vulguis, no? Però com que era tan llarg, feia una mica de besarda. Tu, tan petita, devies Tan petit, pensar que allò era enorme. exacte. Era maco, això, i era maco la part de dalt, que ens controlaven molt, perquè et dic que hi havia un safareig molt gros, i ens controlaven molt. El Toni era del Montessori i aquí esteu en una celebració. Que això devia ser aquí baix, perquè això es dividia en dues sales. Amb una era la d'ensenyança, jo diria que l'altra, la meitat era menjador i l'altra meitat era això. Però això també podria ser la presentació, Però la nota que tenia en Toni d'això és que era la Montessori. Però potser el Toni tenia una noteta. Montessori podria ser que aquesta que dius tu fos el Montessori d'aquest que jo et dic, Del Rial. I aquí tenim una altra que, segons la nota d'Antoni, és la Montessori, perquè a més, clar, són petitons, i no sé si devia ser la del Rial. Deu ser la del Rial, perquè jo del Montessori d'aquí, o una altra classe que n'és Antoni. Ja. El Montessori que jo tinc d'aquí és les taules pintades de colors. I érem tots en una classe que jo hi disfrutava molt, petita, però sí que tinc un record. Hi havia taules rodones, n'hi havia de quadrades, en triangle. Suposo que devia ser perquè devíem ser dels més petits, no sé. Clar. Però també... Perquè ja els veus que ells ja van en quadernos i tot sí, això, perquè clar, llavors ja és un aprenentatge esclar, més... encara que Antoni, diguéssim, són un any i mig o dos més que jo tenia, Antoni. Clar, però ja... Ja devia anar per aprendre a llegir, a distingir les lletres d'altres coses. Sí, esclar. Aquí, Antoni, suposo que nosaltres encara devia ser programa infantil, ho entens? I que anàveu molt... I estàveu nens i nenes... Sí, és lo maco. Bueno, que fèiem nens i nenes i al canvi després es va separar tot. Però veus, i també només recordo gent d'aquí, perquè, per exemple, la meva cunyada, que és del carrer de Sant Ramon, ella mai de la vida havia anat al Montessori. Entens? Veus la Berengera, del carrer de la Perera, a Badosa, també, diguéssim, després nosaltres, no sé, a l'Embadia, que també vivien aquí al Tossal, entens? Gent d'aquesta zona d'aquí devien agafar. I l'ensenyament en quin idioma era? Oh, tu diràs en català? Oh, tu diràs sí, però després ja no va ser. No, però sí. Era en català. Sí, perquè m'imagino que ens hauria costat. Clar. I me'n recordaria, no? Sí. Perquè me'n recordo les monges que ens... Que us obligaven a fer-ho en castellà. I ho portaven la Rosita i la Nita Cosacs. Bueno, no els hi parlessis en castellà,
No, eren catalanes, ben catalanes, i tant. I elles eren mestres perquè havien estudiat o perquè van fer... Jo crec que devia ser, en aquell temps, més que res més que tenia uns estudis superiors a molta gent i eren capaces d'ensenyar. Vale. I ensenyar a criatures era tenir manetes, Ser carinyós amb les criatures, poder-les doncs ensenyar moltes coses, que hi havia moltes coses que et diria jo, al sentar-te a la taula, o moure't per dintre del col·legi mateix. I després hi havia com unes coses així, uns mars, que hi havia per ensenyar-nos a acordar els botons, a pujar a la cremallera, a acordar els cierres, totes aquestes coses així, no? A fer nusos. De tot això, esclar, eren unes fustes així. I això ens passàvem tota la tarda allà. No? És considerat un mètode molt revolucionari, el del Montessori. Molt adelantat. Exacte, molt adelantat. Molt adelantat, perquè et dic això mateix dels cierres, de la cremallera, de posar-te els botons. Coses quotidianes, coses pràctiques. Coses que de vegades ens dius amb una cria, corda la sabata, i et diu, corda-me-la. Clar, és veritat. Nosaltres, doncs, això ja ho sabíem fent-ho. Ser una mica més autònoms. Sí, molt. I era una classe de joc molt, no sé com dir-t'ho, molt estimat. I suposo que era una mica una escola on el joc era una part molt important. Home, i tant. Això sí. Sí, perquè a mi em sembla jo, escrivint no... No et recordes? No, només me'n recordo de córrer. De córrer i jugar. Sí. Jo em sembla que no fèiem res més. A més, hi havia moltes coses, molts joguets. Hi havia molts joguets, hi havia un pati molt maco, que ja et dic, aquí anem amb un carretó, no sé si ens has vist. Coses així, joguets així, n'hi havia molts. Sí. I jocs de taula també hi havia. Esclar, després tot això, doncs, no sé on devia anar a parar. I aquesta foto que està aquí... Aquesta sardana, bueno, això. Sí, que això... Això és allò de jugar. I què era? Que us feien jugar... Sí, allò tira cap aquí, tira cap allà. Llavors, doncs, era molt llarga i de vegades ens combinàvem, ens ficàvem una dintre l'altra. Els nens, suposo que devia ser els nens en un puesto i les nenes en un altre, i llavors es canviàvem un nen i una nena, un nen i una nena, anàvem fent coses així. Ens entreteníem. Sí. Ens feien passar la tarda. Com una sardana, era per jugar. Però era una cosa que us ensenyaven a la mateixa escola. Sí, era el pati, això. Però veig que aquí hi ha com una mena de persona gran que devia ser la que us ajuda. Devia ser la que, esclar, ens devia ensenyar. I aquesta, que se't veu amb les bates, què era? Devia ser que anàveu junts al col·le? Clar, o devíem estar juntets allà al pati, devíem ser més amics que els altres, suposo. Perquè se'ns veu molt contents de tots, no? Sí. Era molt badant, era molt bona noia, també. I aquest em pensava que no fos el meu germà, perquè el meu cunyat també diu que el meu germà parlava del Montessori, també. Sí. Vol dir que també hi va anar. O sigui que totes les famílies del mateix barri anàveu totes a la Montessori. Sí. I mai havíeu parlat després amb els pares de l'escola que... No, perquè em penso que era com prohibit, Ja. Devia ser prohibit, I aquí porteu la bata que duíem allà. I la traiem cada dia. Posa aquí. Sí, això sí que me'n recordo. I els nens i nenes anàvem igual. Amb la mateixa bata? Sí. Quins records tens de la Montessori? Bueno, del Montessori no gaires. Només mira com si arribés i anés a buscar la bata allà penjada. Això ho recordo, és el que recordo més. Anar a buscar la bata allà penjada. Perquè una cosa que recordava la Rosa era la bata. Diu que era de color rosa. Rosa, i els nois blava. Aquí podries distingir molt poc, però podries distingir que aquesta va rosa, que és més clar, i aquest és blau, que és més fosquet. És més fosquet, sí. Sí que és veritat que és més... Veus, aquest també es veu més fosc, aquest també, i si em veiessis a mi també em veuries clara com ella, la dels olis. Això sí, no hi havia ni enfados amb les criatures, res de tot això. O sigui que va ser una experiència molt maca. Molt maca, sí. Molt. Va ser d'aquelles coses que dic que és una llàstima que aquest estil d'ensenyança no hi sigui ara actualment.